Hem viscut el primer gran foc de l'estiu i ens preguntem si la gestió forestal del nostre territori ajuda o entorpís les tasques de control quan hi ha un incendi. Este pi té la mateixa edat que este altre. L'única diferència és la gestió forestal. Així, els arbres poden créixer, enfortir-se i ser més durs contra el foc. En canvi, així, els arbres lluiten per sobreviure sense control. Són una metxa per als grans incendis. Una de les decisions que tenim que prendre com a societat és si volem més arbres o millors arbres. Més massa forestal o millor massa forestal. La gestió forestal fa que si tu això no ho gestiones ho acabaràs gestionant el foc. Estem a Carcaixent. Fa 50 anys este paratge estava ple de camps d'oliveres i garroferes, tallafocs naturals que han desaparegut. Un paisatge en mosaic agroforestal és un paisatge que crema amb més dificultat. La major part del territori forestal valencià és propietat privada i gestionar-ho és car. Per això veus expertes recomanen impulsar incentius perquè als propietaris els sisca rendible cuidar la natura. Si jo estic produint el teu paisatge, estic produint l'aigua que veus, estic produint el teu oxigen, les zones urbanes hauran d'ajudar-me a mi a gestionar aquest tipus d'espais. Ferran Dalmau assegura que l'èxit en la ràpida extinció del bosc de Beneixama ha sigut precisament per les estructures preventives que hi havia. Cultius i tallafocs han facilitat els treballs de control.